La regidoria de Benestar Social reprèn el programa de conferències per a la gent major. Esta setmana ha estat una xerrada sobre la protecció a les persones dependents. La psicòloga Vicenta Roc ha explicat des del punt de vista pràctic com poden beneficiar-se dels drets que dona la llei, com és una valoració de la dependència, qui la pot demanar i quines són les prestacions que en casos determinats es poden aconseguir. Una conferència que intenta ser molt pràctica perquè el públic assistent tinga en tot moment la major informació i sàpiga els passos que ha de donar en cas que ho necessite. Se va a parlar del terme de dependència perquè la gent entenga quan una persona és dependent o no és dependent. Aleshores se va explicar el criteri de valoració, el baremo que n'hi ha de valoració per a valorar les persones dependents. Se van a ficar també exemples pràctics de casos reals valorats perquè la gent entenga de quina manera se té que veure eixa discapacitat d'eixa persona per a valorar-la o en quins casos pues, n'hi ha menys discapacitat depenent de la patologia, en fi, un poc com se valora a la persona dependent tenint sempre en compte uns criteris que n'hi ha de valoració.